El director general d'inversions de la Societat Espanyola de Serveis Financers, Bestinver, Francisco García Paramés, ha ofert una xerrada sobre els mercats financers i quines són les perspectives de futur. El responsable de Bestinver, que ha visitat Andorra en el marc de l'assessorament que fa de tres fons d'inversió de crèdit andorrà, aposta perquè en aquests moments de crisi s'inverteixi en mercats de renda variable i en sectors ja consolidats. García Paramés ha parlat que en els sectors emergents hi ha la incertesa si funcionaran bé o no, i en aquest sentit ha dit que per l'inversor és important invertir en un mercat consolidat i amb pocs canvis en la seva estabilitat. A la vegada també ha parlat dels països emergents i ha dit que s'han de tenir en compte els moviments, però ha expressat que quan més lluny s'inverteix, més es pot arribar a perdre. També ha posat de relleu que ara no és un bon moment per invertir en renda fixa, ja que ha dit que és molt cara i amb una rendibilitat molt barata. Incluso aunque no haya un riesgo sistemático de impago de deuda de ningún país, es cierto que con rentabilidades del 1 y el 2% pues no podemos esperar que mejoren mucho. O sea, decir, pues es que lo normal es que las rentabilidades suban, quiere decir que los bonos bajen. Es decir, que como el precio del bono se mueve al revés que la rentabilidad que da. Entonces, lo normal es que los precios de los bonos bajen al cabo del tiempo. Entonces, la verdad es que para mí ser inversor en renta fija ahora es que no tiene ningún sentido. D'altra banda, l'expert ha explicat que el petit inversor està tornant, però no amb grans quantitats, i ha dit que a Espanya sols un 9% dels fons està en renda variable. A l'hora d'invertir, també ha posat de manifest que és molt més important el caràcter que el coeficient intel·lectual i que s'ha de saber esperar les oportunitats. Esa decisió, que no es una decisión tanto de coeficiente intelectual como de carácter, es decir, voy a comprar una acción de una cosa y voy a esperar pues lo que haga falta, si he hecho bien mi análisis, para que el mercado reconozca esa valoración. Eso es lo que le falta al 95% de los inversores, esa capacidad de tomar la decisión de comprar con cierta seguridad de lo que estás haciendo y luego, pase lo que pase en los mercados, analizando fríamente la situación de la compañía en la que has invertido, aguantar. També ha recomanat que el millor moment per invertir és quan més crisi i més incertesa hi ha, tot i reconèixer que és un pas difícil pels inversors.